Això és l'Escaquimat. Estàs còmode? Super. Sí? Sí, s'està superbé. Perfecte. Benvinguts a l'Escaquimat número 2 i estic avui amb una persona que tinc moltes ganes d'entrevistar i no ho dic per quedar bé. Estic amb la Pilar Codony. Què tal, Pilar, com estàs? Bé. Gràcies per venir. Encantada. I és que no sé per on començar per entrevistar-te perquè et podria entrevistar com a veterinària, que m'interessaria molt, i també com a escriptora d'històcia, tinc aquí 2 llibres, i em podries explicar una miqueta, jo ja ho sé, però per la gent que no et conegui, com pot ser que una veterinària doncs, hagi guanyat el Premi Documenta 2021, que pels que no ho sapigueu és el premi més important de llengua catalana, de la gent jove, diguéssim, de menys de 35 anys. Ho és o no? Sí que ho és, sí? Suposo que és un dels premis... Bueno, és un premi que la gent se l'estima molt, és veritat, eh? Hi ha com molta tendresa al voltant del Documenta, veig. I com et sents? O sigui, no sé. aclaparada, no? Encara o ja més tranquil·la? No, ara ja més tranquil·la. Al principi va ser un xoc, perquè no esperava massa res, però jo tenia un manuscrit, el vaig enviar, i no esperava massa res. El vas escriure en 3 mesos només? El vaig escriure molt ràpid, sí. 3 mesos. Després la feina de revisió i tot això ja va ser... Quan vaig pensar en enviar-lo, diguéssim, que va ser com, ostres, ja això, tinc allò acabat... Vas polir-lo i tot això. Sí. Llavors hi va haver més feina i, evidentment, després de guanyar el premi hi va haver molta més, llavors. Però, bueno, no sé, simplement... I és el teu primer llibre, també cal dir-ho, és el teu primer. Sí, és el primer. De fet, mai havia fet una novel·la, sencera. Jo escric molt. Des de petita que escrius, no? Sí. Des de petita. Només narrativa o també poesia? Tinc alguns poemes, bastant mediocres, però tinc alguna cosa. I escrits per mi, soc d'aquestes persones que tenen un diari personal. Ah, sí? Sí. El fas? Sí. A mà, sí, que cada 2 per 3 estic escrivint el diari, i això fa molts anys que ho faig. I llavors, quan era més adolescent i més petita, sí que m'agradava molt escriure contes o historietes, o coses més per mi, per entendre'm una mica, a vegades, quan tenia el cap una mica ple. Però fer una novel·la, no? Fer una cosa que comencés i que acabés amb una introducció, un nus, un desenllaç, no sé com La primera. És la primera, sí. La primera, i guanyes el Premi Documenta 2021. Imagina't per això, no m'ho esperava gens. Vas flipar, no? Vaig flipar. Però no ho haguessis dit mai, no? Mai tu haguessis imaginat que haguessis guanyat. Va ser com... Però t'ho juro, és que no és... A vegades em sembla que és com falsa... Que la gent pot pensar que és falsa modèstia. Ojalà, de veritat. Jo admiro moltíssim la gent que fa coses, o sigui, amb una feina molt conscient i conscient també que ha acabat una cosa bona i que la presenta a un concurs per guanyar. L'admiro mogollon, vull dir, això és superprofessional. No és el meu cas, vull dir, és que no tenia... Bueno, ho veia a les antípodes, simplement. Clar, mola perquè tu ets veterinària, treballes de veterinària, és la teva feina. Sí. Veus, ara ja me'n diria parlo de veterinària, però no me'n vull anar, estic a d'històcia. Vull dir, perquè també m'agradaria... Bueno, i espero que tinguem temps que m'ho puguis explicar una miqueta, però va ser, diguéssim, com a hobby, no? Que vas escriure mentre fas la teva feina i això et treu pressió, també, m'imagino. Totalment. Clar, jo mai se m'ha acudit dedicar-me a l'escriptura, ser escriptora, saps? Mai he pensat en aquesta possibilitat d'anar cap aquí. Llavors jo això ho feia per passar temps, com un hobby més. I m'ho passo molt bé escrivint, si no escriuria. M'ho passo molt bé, llavors per això ho feia, no per res més. Clar, això és el que està guai, perquè vaig veure que ho deies, que tu no pateixes, que tu passes bé escrivint, i això, clar, perquè està romantitzat tot això d'escriure allò, un escriptor allò sol, és així o realment escrius allò, el moment que escrius són moments solitaris o són moments que estàs, tu t'ho passes bé, m'acabes de dir, són moments... Són estonetes o t'has arribat a passar dies només pensant en això? Pensant-hi sí. Pensant-hi sí. O sigui, a mi em va abduir completament, per això la vaig fer tan ràpid, també, perquè no podia parar. Era una cosa que no m'havia passat mai. Durant la pandèmia? Va ser ben bé, clar. Va ser, sí, més cap al 2021, més ja portàvem uns mesos de pandèmia. 2021? Sí. Sí. Clar, va ser 2020, principis de pandèmia. Ja portàvem uns mesos de pandèmia quan vaig començar a escriure això. Ja fa temps, clar. Sí.
i vaig presentar-lo al premi del 2021, aquell juliol, Vull dir que jo això ja ho tenia acabat, què et diré, jo no sé, al maig. Quan es presenta el document? Les bases surten al juliol i jo el vaig enviar, no sé, por ahí. Va venir com molt seguit tot, molt seguit, no sé, com molt donat. També aquella cosa que dius, és que potser si no hi hagués hagut el document hi hagués hagut un altre premi abans, saps? Però també el fet de tenir una cosa acabada i tal, dius, bueno, doncs sí que tenia ganes d'enviar a algun lloc. Està molt guai. Però... Va anar tot rodat i el vas guanyar? Sí, no, això, el cap. El cap, sí, ens anàvem. És brutal. Vull dir, la feina d'escriure sí és solitària, és en un ordinador o a mà, hi ha gent que ho fa a mà, que em flipa, jo feia a l'ordinador, i sobretot a les nits, que és quan tenia temps, i els findes, però la majoria de feina la feia al cotxe, La feia al cotxe treballant. Sí, també ho vaig sentir, amb una gravadora et gravaves, oi? Sí, amb el mòbil, que m'hauria pogut fotre alguna multa. Et venien idees al cap i et gravaves. Sí. És molt bona idea. Bueno, és que se m'acudien 1000 coses. Conduint és un moment d'aquests que estàs... L'aprofites. Sí, però a vegades, totalment abduïda, A vegades m'havia fins i tot de parar en una cuneta, dic, això no ho puc gravar o no tinc el mòbil a prop o no sé com fer-ho i ho escric. Sí, jo també ho faig. Tinc un número de WhatsApp antic, que era meu, d'un altre país, i també quan tinc alguna idea d'alguna cosa m'ho envio per això, perquè així no se m'obliden les coses. I em va recordar, jo a vegades són coses sense importància, però el teu era una cosa important. De fet és una cosa que veig que és bastant recurrent, perquè fins i tot, per exemple, la Núria Bendicho, a moltes entrevistes que li han fet també ho diu, que ella escriu caminant pel carrer, no? Vull dir que al final qualsevol cosa. El cap és el que funciona i després doncs, jo necessito apuntar-me les idees perquè sóc superdispersa i se m'obliden, les perdo, no les recordo bé. Ets desordenada com la Goja? Jo sóc molt desordenada, sí, d'una manera natural, que ella ho és quasi intencionadament, però... Sí. Podem explicar una miqueta de què va la novel·la sense spoilers? Sí. Ho expliques tu una miqueta o començo jo una miqueta i tu continues? A veure, comença. M'ho fas fer a mi? Doncs jo ho veig, clar, és una novel·la que... És que, això sí que m'ho he apuntat perquè jo crec que és la clau. Tu volies parlar entre la raó i l'instint, i la ment i el cos, i la maternitat és un recurs per explicar tot, per arribar a això. Maternitats complicades o les no maternitats, fins i tot, sí. Perquè distòcia ve a ser un part complicat, no? Que és el nom. Distòcia és un part que no flueix, que es complica, que necessita intervenció, i em servia com a metàfora, em servia literalment perquè en el llibre hi ha molts parts, perquè la Goja és ramadera, treballa en una granja de vaques, amb la seva sòcia, que és la Montse, i en l'Amin, que és el treballador. I ella està rodejada de mares. Les granges de vaques, les granges de truges, es diuen granges de mares, que em sembla una cosa superbonica, tot i que després a la realitat no ho és tant. Però el nom sol ja t'està dient molt. Hi ha molts animals que apareixen. De fet, la seva vida és engendrar, parir, donar llet o donar porquets o el que sigui, tornar a engendrar, tornar a parir, etc. Que dit així, perd tot el romanticisme, però són granges de mares. I llavors ella, rodejada de totes aquestes mares animals, que són les que ella coneix millor, doncs en un cert moment també s'ha de plantejar la seva pròpia maternitat i s'emmiralla en aquests animals, que és a mi el que m'interessava, com l'ésser humà es pot emmirallar en les bèsties i què en pot treure d'això. Exacte, els termes animalitat, no? Animalitat i... Sí. Clar, perquè ens posem... Comences la novel·la dient per les dones aguerrides del camp per a tu pagesa, i és una declaració d'intencions al principi, per la pagesia, les dones grans d'abans, no? Oi? Sí. I al final també acaba, doncs, amb la paraula brutal, que és propi de l'ésser humà en la seva condició d'animal. Bé, pots explicar primer la dedicació a les àvies d'abans, també? És obvi, però... És un homenatge clar a la meva iaia. A la teva iaia. D'acord, no sabia. A la teva iaia. Sí, és un homenatge encobert. Em sembla que això no ho he explicat enlloc. Però sí. És un homenatge clar a la meva iaia, que es deia Pilar, com jo, a més a més. Que guai. Sí. I que era una dona que vivia a pagès, era una casa de pagès d'abans, la dels meus avis, vivien a Mieres, tenien una vaca, tenien una mula, tenien 2 porcs, gallines i... Perquè sense entrar en això, i entrem més tard, però tu defenses
amb vehemència, doncs, la vida aquesta de pagès, diguéssim, de tenir els teus animals i estàs en contra, diguéssim, de tota l'explotació, aquesta gran explotació en ramaderes. Això sé que no ho has dit mai, però diguéssim que bé ser, doncs, defenses tot aquest món d'abans, diguéssim, de la pagesia. Sí, es destila bastant del llibre, tot això. Dels paisatges que s'han creat, estem a Catalunya, doncs a Catalunya, de la pagesia, i que això s'està perdent. I és un llibre sense moralitats, penso jo, d'animalisme, no és animalista, no? No és gens animalista. Ni té voluntat de ser-ho, Per això t'ho dic. Tot i que no tinc res en contra dels animalistes, i és més, penso que fan una bona tasca també de denúncia, Sí, que és important fer-la. Exacte. Però ja amb certes coses d'ells no combrego, gens una mica tampoc, no? Jo tampoc. Llavors, sí, no, totes les parts són necessàries també, en aquesta societat. Sí, no, perquè si no es diu això, doncs no es té en compte. Pau, perdona, que ja t'he fet perdre. M'estaves... No, però podem anar una mica així. Ja, però és que després veureu, al final no hem aprofundit en res. I... A veure, aprofundim. Ara m'he perdut, tio. Estàvem en... Abans que et tallés jo... Això, perdó, estaves amb la teva iaia. Les dones agarrides al camp, doncs, diguéssim, vols alçar, doncs, les dones d'abans que feien tanta feina cada dia i que eren invisibles. Ahir vam tenir una conversa molt interessant amb la Maria Nicolau, de Cuina o Barbàrie. Hòstia! Sí, vam estar amb ella a la Bisbal d'Empordà. I ella parla molt d'aquestes senyores d'abans i de fet les desmitifica molt, que és una cosa que em sembla superinteressant de fer, perquè a vegades pensem en aquestes dones d'abans com la iaia que cuinava aquelles escudelles, que feia aquells pots de marmelada, que no sé què, no, com una cosa molt ideal, romàntica. Les nostres iaies. I amb aquell amor i aquella tendresa de iaia d'abans, i en realitat eren dones superdures. Que de tendresa no en tenien, vamos, amb els nets sí, però abans dels nets aquelles dones eren... Ho havien de ser per sobreviure. Sí, i tot això era feina. I per elles era feina, cuidar el bestiar, matar-lo, cuinar-lo, netejar, fer l'hort, tot això era feina, s'havia de fer bé, perquè la gent, o sigui, els fills, els treballadors, havien de... Era un estil de vida, supervivència i amb respecte sempre. I eren uns puntals de paller. De fet, també una miqueta la dedicatòria, en bona part també és perquè la Goja sí que és una dona, que és ramadera, però és jove. I en el llibre gairebé no es parla de la seva iaia. Es fan alguns... Sí, que del seu avi, que era més... El seu avi, la seva àvia... Sí, ella es va criar amb el seu avi i la seva iaia. Que el seu avi era savi, no dius? Clar, sí, el seu avi era savi, però és que a més era la cara visible del negoci, Llavors ella, clar, quan anava a treballar, quan anava per ahí, anava amb l'avi, que això ens passava a molta gent, a pagès, que veies els homes com la cara visible d'aquella història, no? El patriarca. Sí, quan la iaia segurament estava en moltes labors que aquí no s'expliquen, que aquí no hi són, i la iaia ella només la recorda cuinant, fent conserves, i així com molt de passada, no? I jo si m'hagués posat a parlar de la iaia de la Goja, de l'Antònia, segurament hagués fet un altre llibre. Sí, perquè n'hi hauria per fer un llibre de la seva vida. Sí. Llavors, en bona part, també la dedicatòria va per ella, també. Sí, tant que sí. I al final dius això de brutal propi de l'ésser humà en la seva condició d'animal. Bueno, amb el llenguatge, no, és justament... O sigui, jo el que volia era donar-li la volta al concepte d'animalitat. Sí. I clar, després em vaig adonar que en realitat hi ha moltes paraules al voltant de l'animalitat que es fan servir d'una manera molt negativa, no? La bestialitat, que bèstia que ets, la brutalitat, que ara també brutal ho diem molt, Marc Ribas ens ha ensenyat a dir-ho quan una cosa està bona, que brutal que ets, o quin llibre tan brutal. Que ser brut com un porc, tractar com un gos, és una cosa que encara fem servir frases fetes amb animals com si els animals fossin menys. Sí. I de fet, clar, l'animalitat, animalitzar una persona, ho hem fet servir tota la vida per menysprear i per exercir una violència molt bèstia sobre algú. Sí, no? I ostres, els jueus, els negres, no? Vull dir, coses molt bèsties han passat a la història que només són animals. I de fet hi va haver jueus que després de l'Holocaust t'ho van dir, és que en el moment en què entres a un escorxador i dius només són animals, comença Auschwitz. No? Aquesta manera de menysprear un ésser humà animalitzant-lo és una cosa que a mi no em quadra en absolut.
Després tenim l'altra banda, que són persones com la Camila Sosa, que és una escriptora que és bueno, ella es diu transvestido, és argentina, no sé... Argentina, no sé de quina part de Sud-amèrica és, diria que és argentina. Però bueno, podríem dir-ne aquí transsexual, no sé com n'hi diríem, no? Sí, tant fa. Ella, la vaig sentir en una entrevista una vegada que deia que, bueno, que la gent com ella també l'havien intentat apartar del món de l'ésser humà i deia, no sé què tan bueno és ser humano, que igual m'està bé, si em diuen volen dir perra, doncs m'està bé ser una gossa, m'està bé ser un ocell, m'està bé... Doncs sí, doncs cap aquí volia anar jo una miqueta. D'animalitzar no és dolent, és que tots ho som d'animals. I fer servir aquesta paraula per exercir una violència gratuïta sobre un ésser viu, sigui persona, sigui animal, em sembla demoníac, és que em sembla de malalt. Exacte. Bé, encara, diguem, arrosseguem la idea també de l'Església, del cristianisme, Bueno, és que el cristianisme... va ser el Descartes, tot això, que els animals encara estem molt endarrerits, diguéssim, en tot això. Sí. El cristianisme, una amiga em deia l'altre dia, quan va començar el cristianisme, bueno, en general, les religions monoteistes, van començar a menysprear tot i a destruir el món. I té raó, perquè quan érem pagans, en la pagania nostra, diguéssim, tota aquesta màgia que sortia de la natura, tot allò que no podíem entendre, que necessitàvem i que en fi, que era tot més natural. Molt més dependents de tot això. Es respectava molt més. Quan l'home va començar a ser el centre, i va començar, sobretot el patriarcat va començar amb el cristianisme o amb altres religions monoteistes, es va començar a fer tot malbé. Vam començar a no respectar res, no? La Bíblia comença amb un Gènesi que diu submetreu la terra i tots els seus animals. O sigui, la supremacia comença amb Déu, dient-li a l'home, tu seràs millor que els altres, i tu sotmetràs tots els altres, i tu dominaràs tot. I així estem. Clar, i la Goja, la personatge, la protagonista del llibre, com ho porta a viure en aquest món? Viure en aquest món ho porta fatal, no, diguéssim? Sí, ella ho porta malament. Ho porta fatal. De fet, ella jo crec que està bastant més còmoda amb els animals que amb les persones. La Montse és la seva sòcia, viu amb una altra noia, no? Està casada amb una altra noia, tenen un fill no sé si està casada o no, però té una parella. I es van fer sòcies quan ja havia arrencat la granja, la Goja, es van fer sòcies. La Montse és com una mica la veu de la consciència de la Goja, a vegades. Em fa la sensació, m'ho sembla una mica. Sí, es podria dir així, perquè no m'ho he mirat així, però es podria dir així. Al final la Montse expressa uns sentiments d'una manera molt oberta que la Goja no s'atreveix a expressar, també perquè ella s'ha criat en aquell ambient, perquè ella no li quadra tot aquest sentimentalisme ni l'ha fet servir mai, no? Però d'alguna manera ella també sent pena quan envia una vaca escorxador, igual que el seu avi en sentia, i hi ha algun moment que també ella pensa en el seu avi quan venia el camió de l'escorxador i diu, ostres, doncs, no ho diu tal qual, però d'alguna manera se sobreentén que el seu avi també era una cosa que el cor prenia i que necessitava processar-la, no? Però al camp, doncs, abans aquestes coses no te les plantejaves, de dir, ai, pobret, ai, pobret. No, clar, abans del camp, el meu iaio sé que tenia gossos i els gossos eren pim-pam-pum. Eren eines, eren per treballar, eren per guardar la casa, per fer llet, pel que sigui, no? I ja se'ls estimaven. Vull dir que la gent de pagès tampoc és... No, exacte, però... així, però... No, exacte, però al final són cultures i te'n vas a depèn de quin país d'Àsia i els gossos són com per molta gent d'aquí, els xais o els porcs. Sí, se'ls mengen, sí. No, se'ls mengen i això que encara... També m'agradaria parlar amb tu d'això sobre què penses del concepte mascota i això, però això és a part. I estàvem amb la Montse i el Lamine seria Lamine, el noi que és immigrant que al final es troben amb la Goja, ja li havien dit a la Goja, has de buscar un negre perquè t'ajudi, doncs troben, no, diguéssim, un dia mentre està treballant de valent la Goja. El Lamine, quin paper creus que hi fa a la novel·la? En quin sentit ajuda la Goja? En quin sentit? També és com una veu...
Sí, en Lamin és immigrant bàsicament perquè a les granges avui en dia els treballadors, la majoria són immigrants. Jo treballo moltíssim amb immigrants. I en Lamin és una persona que tampoc em vaig plantejar gaire si era pel seu origen més humil o immigrant o el que sigui, però sí que és una persona que probablement per això escolta més que no pas parla. Perquè en general aquí els immigrants escolten i callen i obeeixen, no? En aquestes condicions, Sí, no tenen massa veu encara, per desgràcia. Espero que cada cop més. Però potser perquè està acostumat a això, és una persona amb qui la Goja se sent molt còmoda, perquè no jutja, perquè no dona opinions, probablement no està acostumat a fer-ho, perquè probablement la seva opinió tampoc ha comptat mai en aquest país, per ningú, i amb ella això li està bé, perquè ella tampoc és una persona que li agradi sentir-se jutjada, ni sentir-se oprimida, ni que li diguin què ha de fer, llavors amb ell se sent supercòmoda. I ell, per contra, amb ella, també, perquè ella també és una persona una miqueta així. És molt de dir les coses pim-pam i no anar-se'n gaire per les branques, llavors probablement poden tenir aquesta relació d'iguals, que d'altra banda ho són, i crec que amb la Montse també, però la Montse ja és més canyera amb en Lamin, ja és més has d'aprendre català, que són coses bones, i ho fa amb tota la bona intenció, però potser ella ja és més com nyic, i la Goja no. Llavors la Goja i en Lamin s'entenen molt bé. I després també hi ha la mare de la Goja. La relació amb la mare és una relació que al final acaba sent, doncs, perquè passen unes coses a la novel·la i la seva mare li diuen que li passa alguna cosa a la filla i es troba amb la filla, però és una relació distant, no, diguéssim. També et pregunto, penses que hi ha relacions de família que són que ja és massa per quedar bé, a vegades, diguéssim, no per conveniència, sinó per... Com que és la teva mare, doncs toca... I que a vegades no cal, d'acord, som família, però ja està, no? Diguéssim, no cal que ara que les coses... Hi ha com una mena d'obligació moral, no? He de fer això perquè tal, he de fer això... Sí. I ella, en cert moment, se sent pressionada per la Montse, justament. Que li diu que li passa alguna cosa. La Montse fa una mica de mama de tothom. Sí. Amb tota la bona intenció, però és el que fa. I ella en algun moment també se sent pressionada i, bueno, sí, clar, és la meva mare, doncs li he d'explicar el que em passa. Que crec que es pot dir el que li passa, que s'ha quedat embarassada i comença aquest conflicte amb la seva pròpia maternitat perquè ella no havia decidit quedar-se embarassada, diguéssim, i no sap si vol tenir aquesta criatura. Llavors, clar, la mare, de fet, la mare va passar una situació molt semblant. La mare es va quedar embarassada d'ella sense voler-ho, sense esperar-ho. A més, es va morir el seu home mentre estava embarassada d'ella i es va quedar sola amb una criatura que ningú li va preguntar si la volia portar al món. Perquè la seva mare era una mica... que anava amb bastants homes, a la Goja, amb hippies... Sí, ella és una dona que li agradava seduir una miqueta i ser seduïda també. I clar, de cop es va treballar amb un nadó, vivint a casa dels sogres i en una situació molt incòmoda per ella. I clar, això la Goja la jutja molt per això, perquè també la va deixar amb els seus avis de molt petiteta, perquè ella va intentar escapar i fugir i fer la seva vida, que és el que volia fer. Però en realitat tampoc hi ha algun moment que s'ho planteja també, que la seva mare potser no va poder triar. No? Clar, fins on és culpable i fins on no. Això també és un altre gran tema de la maternitat, Exacte. Les mares abandonadores. Hi ha un llibre de la Begoña, no sé com es diu, Begoña Gómez, que es diu Les abandonadores, justament, que parla de grans figures literàries com Mercè Rodoreda, que va deixar un fill amb el seu home i se'n va anar molt lluny i no se'n va preocupar, aparentment no se'n va preocupar més. Vull dir que això també és una cosa que moltes dones s'hi trobaven en maternitats que no havien buscat i que no volien. I algunes doncs es resignaven i d'altres no. I la seva mare no es va resignar. Ara, 30 i pico d'anys més tard, doncs torna a intentar refer aquell fil i ella, i clar, sí, clar, hi ha un conflicte, hi ha una relació que és molt conflictiva, molt distant, molt estranya i que no acaba de fluir tampoc, com una distòcia també. Exacte, perquè diguéssim no és així, tractes aquest tema que les noies, que les dones a vegades us trobeu a partir de si ets massa jove no toca tenir un fill, però si ja tens gairebé 40 anys, què passa?
teniu sempre aquesta cosa de la maternitat, què passa? Has de... I si ja tens una dona de 70 anys que no ha tingut fills, alguna cosa ha passat, per què, no? També toques molt això. Les etapes vitals d'una dona van molt marcades en aquest sentit, del que toca al voltant de ser mare, que em sembla una cosa molt heavy encara avui en dia que passi, no? I fins i tot, però és que jo mateixa, a vegades senyores més grans i tal, que et diuen no tinc fills, no, que elles no tinguin fills i que tu et sorprens i dius, ostres, i el primer que et passa pel cap és no va poder, ai pobra, no? O no va trobar ningú per tenir fills, no? I l'últim que et passa pel cap és de, potser no ho volia. Exacte. Per què no? Clar, és que... Per què no? Clar, i en el món que ens ve, clar, depèn, ara que podem raonar més, que no hi ha aquesta animalitat, perquè, clar, és aquest joc de raonament i d'animalitat, no? Que com a animalitat tocaria ser mares, no? Però com a raonament, no? Bueno, no sé si em desencamino una mica. No, és justament això. De fet, amb ella el que el cos li diu, el seu animal li diu, és segueix endavant aquesta gestació. És lo natural que passi. Exacte. I el teu cap, com a ésser racional que se suposa que som, doncs li diu moltes altres coses. Li diu, bueno, aviam, pensa-t'ho bé i tal, i alhora també després li comença a dir, bueno, clar, és que també seria molt maco, no?, tenir una criatura per casa i no sé què. Se'n va amb el Lamin a l'escola a veure què tal és anar al col·legi a buscar la canalla, no la convenç, no diguéssim. Home, estava bastant encantat que... No la convenç. Però bueno, ella va, clar, sí, d'alguna manera va intentant pensar què passaria si estigués en aquesta tessitura. Clar. Com seria. Exacte. També la Goja no li agrada gaire el món contemporani del 2020, no li agrada estar a una sala d'espera i es posa molt nerviosa amb els mòbils, el que ve a ser tota aquesta nova era de la tecnologia. Clar, ella és una noia de camp de tota la vida i tampoc no veu clar aquest món que li vindria també la seva criatura, no? Crec que el que li molesta més és tota l'acceleració i tota la façana que tot aquest món ha comportat. I ella és una persona més que del camp, hi ha molta gent del camp que està molt avesada a la tecnologia i que segurament ho viu molt diferent. Però ella és una persona molt de la terra, molt d'uns ritmes que el que veu és que s'estan perdent i ella no vol renunciar a aquests ritmes seus, que són els ritmes de les vaques, que són... Quan treballes amb animals no pots anar de qualsevol manera ni accelerat ni tenir pressa, perquè el dia que més pressa tens, aquell dia se't complica un part, o una vaca s'enganxa a la cama en una valla i se la trenca, o passa, vés a saber què, i allò el teu dia se'n va en orris. I ella està acostumada a viure així, amb un altre ritme, i tot el que surt d'aquí li fa por, la molesta... Tots els animals, les vaques, els ocells, l'ovella, el gall, els gossos, tots tenen noms de poetes, de pintors, de gent famosa perquè ens entenguem. Això ja has explicat que és perquè la Goja els vol posseir, no? En certa part, perquè si els humanitza, doncs són... Sí, és una possessió molt inconscient, però d'alguna manera sí que... Clar, no els hi diu Blanquet. No, exacte. No, li diu Kropotkin. Exacte. Kropotkin és un senyor que probablement la Goja admira. I el gat li va perfecte, no? Clar, el gat l'admira, el gat és... Sí, però bueno, ella, diguéssim que tot el seu univers literari, és igual infantil, perquè també hi ha algun que té nom de dibuixos animats, el posen els animals que l'envolten, els domèstics i els salvatges també. Exacte. I això deia que era una manera inconscient també de posseir-los, tot i que ella no ho fa en aquest sentit, Ella ho fa per donar-los una personalitat, per sentir-se a prop d'ells, no? Però d'alguna manera quan tu nombres, això també de la Bíblia, Déu li va dir a l'home, nombraràs totes les bèsties. Clar, o sigui, el poder d'anomenar el té l'home, no el tenen els animals, Clar, és d'antropocentrisme, és totalment antropocèntric, això. Però ella quan ho fa no està pensant en això, evidentment, El que passa és que és un privilegi que té ella i que els animals no tenen. Els animals potser li diuen un nom, no ho sabem, Potser sí que li posen un nom i no... Però en principi
no és una cosa que vagi amb ells, el de tenir noms i identificar-se. Aquesta identitat, aquesta cosa, és bastant humana. Clar, tu parles, t'he sentit dir que això que no t'agrada, diguéssim, això de que mirem els animals des del món humà, però no ho mirem des del món dels animals, no, diguéssim? És que com es fa? Però és que no sé com fer-ho, això, Jo, clar, sí... Diguéssim que els humanitzem i d'una manera... És el que estàvem dient, no? Des de la superioritat que, doncs... Jo penso que és molt important, quan ens fixem en ells, ser molt conscients des d'on ho estem fent. Quan tu veus un animal fer una cosa i dedueixes que està fent allò, sí. Has de ser molt conscient que aquella deducció l'has fet tu, perquè per alguna cosa has identificat que allò es correspon a aquell comportament que tu penses. I després, més enllà d'això, hauríem de ser molt conscients que hi ha moltes altres maneres de mirar el món. Que la manera d'un ocell de mirar el món no és la nostra, que nosaltres ens pensem que els ocells mascles defensen un territori X, que té unes delimitacions i que perquè allà hi troben el menjar i no sé què, no sé quantos, això ho pensem nosaltres. Hi ha molts estudis que diuen altres coses. I això en parla, per exemple, la Vinciane Desprez en un llibre preciós que es diu Viure com els ocells. Sí. Hi ha femelles també que defensen territoris, hi ha territoris que no estan clars les delimitacions, hi ha milions de factors que se'ns escapen i que no podem acabar d'entendre. Llavors, clar, quan tu fas una hipòtesi i la valides amb un estudi, també has de ser conscient de fins a quin punt tu hi ets allà, pensant que allò ha de ser així. I crec que és una cosa que amb els animals cometem aquest error constantment, de deduir coses. Per això la novel·la també, clar, la novel·la ella va deduint moltes coses dels animals. Les vaques estan enamorades, perquè es criden, però també en certs moments fa alguna reflexió contrària, de, bueno, no sé, potser ens estan insultant, potser no es criden entre elles, potser m'està dient tu, idiota, què has fet a la meva col·lega o què faig jo aquí, no? Exacte. No ho podem acabar de saber. Podem fer deduccions i en base a això intentar, doncs, que estiguin bé, però... Hi ha una història d'amor, diguéssim, entre dues vaques, no? A priori. Aparentment, sí. Aparentment, diguéssim, sí. Per això que la Goya dedueix, no?, que hi ha una història d'amor de dues vaques que s'estimen. De fet, hi ha unes pàgines que són les 5... Ho tinc aquí. Que em costa tornar-me-les a llegir al moment de l'Atis. Ho puc explicar una miqueta per sobre o no? Sí. Hi ha un moment, de veritat, o sigui, tinc la mateixa sensació que quan vaig amb cotxe i passo amb un camió al costat ple de porcs i això que algun dia tindré un accident perquè no vull mirar. Doncs són pàgines que però valen la pena de llegir, que aconsello a tothom que se les llegeixin i que sigui un cop, perquè explica ben bé el moment que s'emporten una vaca, no? Aquí també la Goya fa tot o sigui, té tot un pensament de com es sentirà la vaca a l'escorxador. Que no ho sabem, O sigui, és el que ella pensa. Però... Jo crec que sí que hi ha unes emocions molt bàsiques que podem identificar en els animals, perquè com a animals que som les tenim també, com per exemple la por. La por. La curiositat, dius molt, sempre. Sí. Això és a part, però bueno, ara que estàvem això de la por... Aquestes més bàsiques les podem identificar fàcilment. A partir d'aquí, tots els matisos que li donem, no ho sabem, no ho podem saber. No sabrem mai, no. Però vaja, jo he treballat a escorxadors i jo t'asseguro que la por hi és, segur. I al final, clar, el tema dels escorxadors és un gran tema, també. Sí. Perquè l'escorxador... Pots dir el que vulguis, Vull dir... Sí, no passa res, però clar, l'escorxador al final és una eina necessària en aquest tipus de model agroindustrial. Exacte, on estem immersos, no? Però són cadenes de... Perquè no és el mateix el que deies d'una àvia del camp, doncs que tracta bé... Després hi hauria gent que estaria més d'acord o sense, o no, però no és el mateix, com dius tu, d'un xai que fins que no li talles el coll no se n'adona de res, que no pas un xai que el tens hores i hores en mal estat. No és el mateix. I tu defenses la vida també, aquesta de pagès, de tenir 4 animals, ho defenses. Sí, i fins i tot tenir-ne algun més, no? Però, clar, amb un model on es crien milers i milers d'animals en un espai confinat i tal, és inviable. Per moltes coses. Bueno, és absolutament inviable ambientalment i tal, però el benestar animal i aquests ritmes propis d'ells
són impossibles. Llavors, clar, sí que necessitem reduir quantitat per poder tornar a una agricultura, sobretot ramaderia, lligada a la terra, que és bàsica. És que és bàsica perquè sigui sostenible i perquè puguem sobreviure en aquest planeta i puguem seguir tenint ramaderia molt de temps i aliment. Llavors, quan això passa, quan el model es simplifica, es fa més petit i més coherent, et pots permetre fer altres coses. I, per exemple, el sacrifici, que això ja... Em sembla que a la Catalunya central hi ha un pla pilot d'escorxadors mòbils que van per explotacions més reduïdes a matar a la granja. Que no els porten allà a l'infern. Si a tu l'animal li estalvies el transport i la barreja en l'escorxador amb altres animals d'altres llocs, és que allà és que segur que oloren tot allà, És que, clar, aquí estem molt acostumats això, humanitzem tant els gossos, que els gossos se n'adonen de tot. Doncs diguéssim que un xai se n'adona igual que un gos. Més o menys. Tenen la mateixa... Bueno, clar, és que... I és que per tot, i al final si no vols parlar de benestar animal o de la bufa, doncs parlem de qualitat de la carn. No, exacte. Perquè un estrès durant el transport i a l'hora de matar... Ja es queda més garrativada la carn, no? A la carn l'afecta, o sigui, hi ha uns processos bioquímics que s'esdevenen abans, sí, i que quan tu sacrifiques l'animal, aquella carn diguéssim que no madura com ha de madurar, no té la tonalitat que ha de tenir, no té la consistència que ha de tenir, etc. No? Encara que només sigui per això, ens hauria d'interessar a tots que tot plegat fos molt més coherent. I per mi sí, per mi els escorxadors no és que siguin un problema perquè és on es maten els animals. És que són un problema perquè tota la cadena és un problema. És una cadena de producció i de mort. Allà no té cap mena d'importància un d'aquells animals, és només una baula més d'aquesta cadena de producció i de mort. I la Goja sí que aquí fa l'exercici d'intentar donar-li una singularitat a cada animal, una vàlua. No, el moment aquest que explica... Només per això ja us ho hauríeu de llegir el llibre, doncs encara que faci patir, doncs que està molt ben explicat el moment que s'emporten l'atis a matar-la, perquè ja no val, diguéssim, tampoc per treure llet, per fer llet. Clar, hi ha un conflicte molt bèstia entre... Perquè si fos per la Montse muntaria una ONG, no? Sí, que ell ho diu en algun moment. Muntaria una ONG i passaria a ser un refugi, no? Diguéssim, d'animals. Que ja ho és una mica també a la història, tenen animals que els tracten més bé que no pas altres... Hi ha certes vaques amb privilegi en aquesta granja, que s'han pogut quedar allà tot i no estar fent llet. Però clar, això, si tenir moltes vaques sense fer llet allà seria com si un advocat comença a anar a judicis i defensar gent sense cobrar ni un duro, no? Que bueno, ho pot fer una vegada, ho pot fer dues, ho pot fer tres, o pot tenir fins i tot alguna alternativa per donar... Sí, hi ha moments que qualsevol feina, si ets professor, doncs mira, l'ensenyaré català, però al final cadascú ha de sobreviure. Si totes les feines que fas són sense cobrar res, doncs al final no vius tu, no? És molt bonic, però... Llavors aquí és una mica el mateix, si tu et comences a quedar vaques que no fan llet, al final l'únic que estàs fent és pagar, menjar per uns animals que no t'estan donant res a canvi, que és molt trist dir-ho així i molt fred, però és que és així, és tal qual. I tu pots permetre fer amb alguns concrets, però saps quins límits tens, i la Goja ho sap en aquest cas. M'agrada molt aquesta mirada perquè jo si una cosa no m'agrada a mi és el moralisme del veganisme, del vegetarianisme, i sé que tu no hi has volgut entrar, i sé que molta gent, doncs com tu, molta gent així de... Tu li dius de pagès, no? T'agrada dir-ho, no rural, perquè rural és una cosa de pijos, no? Bueno, tampoc ho podem dir, sí que ho és, sí, hombre, és de pijos, sí. Ara s'ha convertit... M'agrada molt perquè avui en dia doncs, hi ha molt moralisme en tot, i perquè una persona sigui vegana o vegetariana doncs no és millor persona que una altra, i al revés, potser aquesta persona que treballa de pagès doncs realment com a modus vivendi... Però m'agrada molt, a mi personalment m'ha agradat molt això, que no hi ha gens de moralisme, és molt... No hi ha gens de Disneyland París, no hi ha res d'això i m'agrada molt. L'enfocament m'agrada molt. I m'ha fet reflexionar a mi molt, també. Jo, mira, ser vegà està molt bé, és que no tinc res en contra. De les lliçons morals, sí. Com has dit tu abans, sí que està bé perquè, bueno, a molta gent li fan encendre la bombeta, doncs mira que hi ha això, doncs que no és la manera de fer-ho, i a part que és que fins i tot hi ha lluites entre vegans i vegetarians, que tu menges ous, però diuen, però em vas a parar? No, m'ha agradat molt perquè jo també en algun moment, quan vaig començar una mica allò... I cada cop
cada cop soc més vegà, però a la vegada entenc perfectament i cuino per gent que menja carn. Vull dir, ho entenc perfectament i no... Al final, el que és important, jo crec que s'ha repetit 25.000 vegades, però és que no hi ha més, és menjar menys carn com a consumidors, així en general, Si consumíssim menys carn i sapiguéssim d'on ve, és que solucionem el problema. Jo compraria això ara perquè sé que és impossible, però a un món perfecte, ara ho compraria això mateix, doncs això, que cadascú doncs el seu i almenys... Sí. I és més, no... Ni tan sols allò, carn ecològica. No, carn d'en Josep Planes de la Soleia. Exacte. Com fan amb els ous, ara que s'està fent bastant amb els ous. Hi ha ous que hi ha l'adreça i el telèfon i tot del que ho fa i dic, això està guai. I organitzen visites i tu vas allà i per favor que darrere no hi hagi... Ara, no sé si ho puc dir, sí que ho puc dir, tant a prendre pel sac, que darrere no hi hagi un bataller. Què és un bataller? Un bataller és una... Un gall? No, és una gran empresa porcina de l'agroindústria que té granges... Un gall, dic. Sí, no, és una empresa. És una empresa que es dedica sobretot al porcí. Com quina seria? És una empresa molt gran. Però quin nom té? Bataller. Ah, que es diu bataller. Pensava que era un adjectiu... No. I que podria tenir granges ecològiques de porc, saps? Això és una rentada de cara, això no serveix de res. Exacte. Vull dir, és anar a buscar el petit, el familiar, sobretot, que no sigui cap franquícia de ningú i que ho faci per amor. En aquest és el que li hem d'anar a comprar la carn i les verdures i tot això. És difícil? Sí que és difícil. Ara podríem estar parlant d'una hora d'això en el tema de perquè hi ha gent que no s'ho pot permetre, el tema econòmic, no? Menys? Doncs comprem-la menys. Per què vols menjar carn cada dia? No, però ja no carn, sinó vegetals, també. Jo ho intento i diguéssim que... És un gran tema, també. També, per això dic que estaríem una hora més. Sí. Però jo entenc que molta gent va pensar per què vas al puto Mercadona? Hòstia, doncs ho entenc perquè és que vas allà i uns albocats et valen super... Per què vols albocats? No mengis albocats. No calen albocats, tenim molts greixos vegetals divins aquí. És un exemple que jo entenc que al final cadascú és campi qui pugui. Si ens anem a la botiga ecològica a comprar llet de coco, quinoa i albocats no sé què, tampoc fem cap favor. Vull dir que al final és... Però el que et vull dir és, diguéssim, com que el sistema està muntat així ja, tu si tens un sou com la majoria de gent, no podràs viure com... No pots posar-te la mateixa balança. Si tu vas a comprar tot tan bé, doncs veuràs que la teva economia se t'anirà a Norris, diguéssim. No està preparada... No estic gaire d'acord, No? No. Si tu busques una cistella d'horta ecològica... Sí, però jo me les menjo en un moment. Tinc tanta... T'ho juro. És que... Jo sé que hi ha famílies que segurament ho tindran difícil, però bueno, que anar a comprar al Mercadona avui en dia tampoc és barat, Jo em menjo un siam d'aquells que estan boníssims, però és que me'ls menjo amb un àpat i penso, hòstia, i me'l menjaria. Vull dir que realment... L'altre, l'ideal seria com el Regne Unit, que és obligatori que tothom pugui tenir la seva parcel·leta per fer-se un hort. I llavors ja si no menges, cosa teva. Saps? Vull dir, jo què sé, hi hauria d'haver maneres. Canviar els hàbits de consum és la primera, segur, Segur. Els hàbits de consum vols dir menjar més vegetals o menjar més vegetals? Vegetals, més llegums... Sí. Jo, mira, us recomano mogollon a tothom el llibre de la Maria Nicolau, perquè allà hi ha 1000 claus per tot. L'altre dia el vaig mirar una miqueta a la llibreria. Allò és una meravella, aquell llibre. Què tal aquesta noia? Mola, no? Aquesta noia és una meravella. Mola, no? Sí. Sí, no, l'he vist perquè ara surt a bastants llocs, però no... L'altre dia això, vaig mirar 4 fulles a la llibreria. Aviam què deia. Aquell llibre m'ha obert un món, també. El tema de cuinar i tot això. Sí, però és que no és només un llibre de cuina, De filosofia de vida, no, és filosofia de vida. Sí, totalment. Sí. No, m'agrada el que diu doncs que pots ajudar més al món cuinant que no pas votant, no? Diu? Que fas més. I tant. Però, que ens en anem, Sí, ens en anem molt bé. Ens en anem. Tornem. Doncs amb el llibre ens havien quedat això, que el moment que s'emporten la tija a l'escorxador és increïble. I després ja t'ho vaig dir per missatge, m'encanta a mi i amb els gossos que tinc, els gossos que he conegut, que n'he conegut molts per sort, doncs descrius perfectament coses que mai m'havia pensat que es podien descriure tan bé. Ah, sí? Sí, moments de... Doncs això que dius... Ho he posat aquí.
la Goja coneix molt bé els lladrucs dels seus gossos, vale, bla, bla. I també hi ha un altre moment que dius, va fer un lladruc que se li va quedar la gola, saps d'aquells que fan els gossos? I vaig pensar, uau, com la clava... Se li mora la gola. Sí, i és increïble com ho descrius. I gent que ja entén molt de llibres, com per exemple el meu pare, que és el que va fer aquestes llistes... Ja, sí que bo, És boníssim. Que el meu pare, si el coneguessis. I que em va dir això, que llibres com aquests realment no se n'han fet, no? Hi ha algun llibre que es pugui semblar una miqueta al que has fet tu? No ho sé, clar, jo no ho conec. No, per això t'ho dic, que gent que hi entén molt, hi ha gent que hi entén molt, vull dir que la seva vida és la lectura, m'han dit que això, que és un llibre molt únic, i jo també ho penso, jo hauria d'haver llegit molt més, però tampoc he llegit mai cap cosa com aquesta, ni gent que realment llegeix molt, doncs m'ha dit que realment no s'havien trobat amb una cosa així. A mi també m'ho ha dit gent, i d'altra banda llavors també alguna crítica i alguna història, doncs dic que cauen alguns tòpics. Jo si realment he escrit això, sí, però tòpics com per exemple això de l'animalitat i la humanitat en relació amb la maternitat. Jo si realment he escrit això és perquè jo no ho havia trobat enlloc. I necessitava d'alguna manera posicionar-me, és una paraula quasi política i no té cap ambició política això, però sí, dir la meva. Una mica entre aquests dos mons, entre l'animalisme sentimentaloide, que em fa una miqueta de mandra, i l'animalisme o l'animalitat aquesta més salvatge i grandiloquent, que també em fa molta mandra. Ens partim una altra cervesa, un moment? Vinga, va. Sí, home, i tant. Ai, Furica, que llavors tu vas. Sí, l'estiqui. L'estiqui. Doncs sí, realment necessitava o tenia ganes de dir la meva. Clar, perquè quan escrius un llibre, ja ens n'hem anat de la història, però com a escriptora, quan escrius un llibre realment, com a qualsevol tipus d'art, vols que la gent t'escolti, també vols dir alguna cosa al món, vols... T'ho pregunto. Jo això, com que ho vaig escriure per mi, inicialment, no m'ho plantejava dir res a ningú. Després, sí que és veritat que fa il·lu... La que vulguis, n'hi ha més, tranquil. Fa molta il·lusió quan gent em diu això com estàs dient tu ara, o fins i tot dones de Banyoles, de pagès de tota la vida, em diuen «Ai, nena, és que això no ho havia vist mai escrit i m'ha fet una il·lusió veure-ho escrit», saps? Això encara més, és com... No havia dit que eres de Banyoles, no havia ni dit. Sí, soc de Banyoles. És que... No passa res, cap problema. I això com a escriptora, hi ha alguna cosa més gratificant que et diguin això que el que has escrit? És que només que tan sols una persona es passi tantes hores llegint una cosa que has fet tu, hi ha alguna més gratificant que això? No, t'ho pregunto ja com a... Ja, no ho sé. Realment és brutal. Crec que sí. Sí, és espectacular. El meu pare, quan jo era petit, m'ho deia, que no hi havia xarxes socials i això, m'ho deia, si escrius un llibre, ja està, ja no et moriràs mai, ja ho has fet tot. Sí, clar, és una manera de transcendir, no? Una miqueta. No m'ho plantejo gaire jo això, però bueno, aquí s'ha quedat molta part del que jo penso i altres coses que no, perquè això també és ficció, però bueno, clar, el primer llibre normalment hi vomites bastant les teves inquietuds i crec que aquest no és cap excepció, en aquest cas. I jo feliç, escolta'm, que la gent s'hi trobi, bueno, és que llavors ja és un despegue. Sí. Aquí a la llibreria de l'Escala, la coneixes, aquesta llibreria d'aquí? No, n'he sentit parlar, perquè un dia vaig sentir la llibretera parlant per la ràdio. Ah, sí? No sé on, sí. Com es diu, la llibreria? Hòstia, Eva, potser. Perquè jo no les conec. La llibretera no ho sé, la llibreria, com es diu? Hòstia, ara no em ve al cap. És ben bé aquí a la plaça del poble. Avui he anat, el meu pare hi va anar l'altre dia i em va dir que s'havien acabat els d'història, on quedava un, i avui he anat i n'hi havia 4 o 5. I què et volia dir amb això? Ah, no, et volia dir, és que al meu pare, que li agrada parlar amb ella i això, sempre, si vas, algun dia veuràs que està allà a l'entrada i el recomanen molt. I l'altre dia m'ha dit el meu pare, va anar a un veterinari, no sé de quin país, un veterinari de vaques,
Això, si vols, un dia, com que ets de prop, pots anar a preguntar-li. Ja veus. I em va dir que el va vendre un veterinari de vaques alemany o francès, no n'estic segur de quin país era, devia saber català o... Home, sí, suposo. O castellà, i potser traduiria. De moment no està traduït. No, t'agradaria traduir-lo a 3 idiomes o no? Sí, no? Home, si surt, i tant, al castellà, al francès, el que fos, no? Sí. I tant que sí. Doncs sí, li va vendre, li va recomanar un veterinari d'això i... és una mica un llibre també existencialista en algun moment. Home, sí. Al final, sobretot... No, al final no. Al moment degullar-lo, plomar-lo, esbudellar-lo, per tots depredació, podridura, és molt existencialista. Quin sentit té la vida i cap on anem i què serà de nosaltres. També el tema, clar, això del pollastre existencialista jo crec que sí que ho és, sí, molt, no? Però el tema del pollastre també és una mica això de posar la mort com a tema, també. De dir, bueno, perquè al final és un dels grans conflictes quan tu intentes estimar els animals, tractar-los bé i tal i qual, i t'arriba el moment de dir, me'ls menjo, no? Si me'ls menjo, els mato. I aquí estic actuant amb fredor, no? Amb premeditació, etc. Això em converteix en què? En un ésser supremacista que està per sobre d'ells, que pot decidir, ara et mato perquè et menjo. Llavors aquest conflicte amb la mort, que jo crec que la Goja el té, igual que el té la Montse, igual que el tenim molts, ella el va fent sortir el tema de la mort constantment una miqueta també per prendre consciència a ella bueno, que és una cosa que forma part d'un cicle, del cicle de la vida, no? I que al final, bueno, jo faig això, però la meva mort no és més important que la d'ells. Per això el tema del pollastre també, ella veu el cadàver del pollastre allà i diu tota la carn és igual després de morir. No? Jo també seré això, seré un tros de carn. Un tros de carn, de matèria, que es podrà podrir o que podrà depredar algun altre ésser viu. I ja està, i no és més que això. I llavors una mica posar les morts animals i humanes en un mateix pla i dir, bueno, si jo sé que jo no sóc tan important, doncs puc permetre'm, com a animal que sóc, matar i menjar altres animals. No? I el tema de la mort agafa com molta importància durant tot el llibre. De la mort. Sí. I també et volia... És que em ve de molt de gust preguntar-te, què en penses del tema mascota que hi ha al segle XXI o al 2020 a Occident? Del terme mascota, per exemple, de voler tenir un gos, de voler tenir un gat. Què en penses d'aquesta filosofia de mascota? Creus que és sana o és completament... Depèn. Home, hi ha moments que les mascotes estan servint per suplir unes mancances emocionals terribles. Abans que tu creus que avui en dia moltes mares tenen fills com si fossin mascotes? Ostres, no ho sé, això no m'ho he plantejat. Jo crec que potser els fills és més com a obligació gairebé, o cosa que toca, o... Sí, però també allò, doncs quan sigui gran, doncs que algú em faci companyia, doncs els fills et faran companyia. Bueno, jo penso que aquest pensament, encara que sigui bastant heavy, i que aparentment diguis, no, jo crec que el run-run aquest a darrere hi sol ser una miqueta. Abans la gent tenia fills perquè treballessin... I per inèrcia es diu a vegades, i qui et cuidarà si no tens fills, no? Es diu, i penses, doncs vés en compte perquè hi ha cada fill que li ho ha de... Ja, sí. Però bueno, aquí i a l'Àfrica encara passa això, no? Que volen tenir molts fills perquè a vegades és un tema fins i tot de prestigi, per molta gent a l'Àfrica també és un tema de prestigi i d'importància, i també perquè necessites mà d'obra. I necessites algú que treballi i hi ha tot un sistema familiar muntat al voltant dels fills també, de procrear, doncs l'avi llavors és vell, llavors els fills treballen, agafen el seu paper, el cuiden, bla, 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 no? I hi ha tot un enteranyinat que és bastant interessant i això és biològicament idoni, Però en aquesta societat d'avui en dia fa molt lleig dir-ho. Això de, tindré fills perquè després tindré algú que em cuidarà. Pues diu, no? A vegades, i qui es cuidarà? Ni que sigui en broma. Potser sí, però és com un pensament lleig, de no, has de tenir fills, perquè vols, perquè tal, perquè... Bueno, jo crec que inconscientment o conscientment sempre és un run-run que hi és darrere, i sobretot quan et planteges no tenir-ne, no? Que dius, merda, i... Què passarà? I tu que treballes i coneixes tants animals i tantes
Perquè, clar, els animals, vaig sentir un dia, són persones perquè tenen personalitat, no? Al final són com coneixes a molts animals. Ja sé que no te'n recordes dels noms com aquí, això és impossible, però com et sents quan veus la relació que tenen certs humans amb els gossos o com tu realment saps bastant, tu que has conviscut molt amb animals, potser has conegut més animals que persones, no? Sí o no? No sé, potser sí. Però quan veus que s'humanitzen tant gossos, sí, el gosset, creus que és bo o creus que realment és fatal per l'evolució de la humanitat fer això que es fa? Jo crec que fem un flac favor als animals primer i això nosaltres primerament. després. Això primerament. Sí. Però, ara a veure, sí. Hi ha una part que no podem obviar, que també és positiva, Perquè al final vol dir que la societat avança cap a una empatia cada cop més gran cap a les altres espècies. I de fet hi ha coses, per exemple, amb la guerra d'Ucraïna, o sigui, veure gent fugir de la guerra amb les mascotes, amb els transportins, agafades a braços... Jo intento mirar-m'ho així, també. Saps? Vull dir, això és brutal. Segurament a la guerra civil aquí a Espanya, la gent que va fugir a França, no hi va haver ningú que s'emportés el gos, i és que els era igual, no? Llavors, aquí sí que hi veig una part positiva, i després hi ha associacions que es dediquen a buscar aquesta gent que ha fugit de la guerra amb la mascota i ajudar-los i que tingui menjar el bitxo. Sí. Cap aquí anem bé. Cap aquí sí. Perquè hi ha una empatia molt més gran cap a les altres espècies. És el que dèiem, que està bé per aquesta part, però això arrossega un món de, diguéssim, que al final de parafernàlia, L'altre és posar-los-hi abrigadets... Ja no parlem de races ja i coses així. El que deia abans, també són mancances emocionals, moltes vegades, i hauríem de saber una mica bé nosaltres, que som els que podem pensar-hi, on comença la nostra passió pels gossos i on és que acaba la nostra mancança emocional i un buit que necessitem cobrir tenint gossos i vestint-los amb abrigadets. No? Vull dir, la soledat és una cosa que es fa molt difícil de gestionar moltes vegades i el no encaixar en segons quins entorns o en fi, sentir-te que no encaixes, també pot ser molt perillós. Llavors vas cobrint aquestes mancances teves emocionals amb gatets, amb gossets, amb no sé què, amb parides, que no els hi fas cap favor, tot i que, potser no estan tan malament ells, però al final ets tu el més perjudicat, perquè estàs allà amb una història que és bastant patològica. Sí, clar. Jo penso així. És un llibre també una mica feminista dins del... Sí, amb tota la voluntat. Feminista. Sí. I tant. Això, bàsicament... Mira, el que deies abans, no?, de que les etapes d'una dona giren molt al voltant de la maternitat i que és una cosa que m'agradaria molt que ja d'una vegada ja es trenqués amb això, que prou. I d'altra banda, això del teu cos, les teves decisions, l'avortament voluntari, vist com una cosa que no passa res, per mi és una llibertat inqüestionable de qualsevol dona. Sí, tant, és això. I a més, sense importar-ne els motius, en absolut. O sigui, estic completament a favor de l'avortament voluntari pel motiu que sigui. No jutjaria mai a cap dona ni perquè s'hagi cagat a les calces en l'últim moment. Vull dir, només faltaria, no? Hi ha gent que ho fa encara i gent que no t'ho esperes que dius, hòstia. Exacte. Però per mi és una cosa que encara és un debat molt absurd que té la societat, és que no hi hauria de ser. I quan es parla d'avortament, normalment, a més, es va endolcir, o a intentar arribar a més gent amb tot el tema dels avortaments de les dones que s'han quedat embarassades perquè volien i que en un cert moment el fetus està mort o és inviable. Que em sembla una barbaritat que avui en dia encara aquestes dones que es troben amb això no puguin tenir un acompanyament. Perdó, volies dir d'acompanyament en quin sentit? Per avortar. Clar. Una dona que està embarassada de, 4 o 5 mesos i té un fetus que és inviable i naixerà mort. Et diuen, és que et naixerà mort aquest petit. El que t'aconsellem és avortar, tenir un part, moltes vegades és un part induït, on et sortirà el bebè mort i després pots fer el teu ritual, el pots acomiadar, el que sigui, no? I moltes d'aquestes dones no troben acompanyament, han d'anar a fer quilòmetres, anar a buscar una clínica privada, no? I em sembla brutal que encara estiguem amb aquest debat, que és que això s'ha de ser ultracatòlic per no entendre, no?, que
el que necessita una dona d'aquestes i que encara hi hagi tants metges que tinguin objecció de consciència, etc. En fi, i tantes clíniques que no ho facin i que no puguin proporcionar aquest acompanyament a aquestes dones. Però després hi ha el tema de l'avortament voluntari, de no, mira, jo és que ho tinc tot. Tinc calés, tinc parella, tinc casa, m'he quedat embarassada i no vull tenir aquest fill. Per què? Doncs mira, perquè em fa por. Perquè ara no vull, perquè no és el moment o perquè no vull ser mare. I que això no es pugui dir i que encara sembli que ai, em sembla, bueno, no sé, em sembla... Clar, si pensem bé, és que el tema de la... Clar, feminismes, també hi ha feminismes i feminismes, però el feminisme sembla increïble que fa 100 anys encara hi haguessin dones que no poguessin votar. És que estem parlant de... No, perdó, era l'any 1917, va ser, crec. Ara potser m'equivoco, sí, no m'agrada dir dates. Però... Sí, va ser durant la República, no? Però que clar, és que estem parlant que fa 100 anys doncs, hi havia dones que no poguessin votar, que no podien votar, perdó. Sí, és que fa molt poc, eh? Fa res. Fa molt poquet. I això, clar, que és increïble. Tu creus que s'avança ràpid dins del que cap o creus que... Igual que s'avança ràpid, es retrocedeix ràpid, es retrocedeix, també. Sí, per desgràcia, i en tots, no només en aspectes de feminisme, d'ecologia, de racisme, de tot. Igual que s'avança ràpid, hi ha una part de la societat que és molt més empàtica i es fan lleis, etc. En 4 dies es retrocedeix a mig segle, tranquil·lament, que és el que pot passar als Estats Units. Sí, exacte, és el que passa. I això a què creus que és degut? Creus que és ignorància? Creus que és... Jo crec que encara hi ha molta por de molts poders fàctics que no estan disposats a cedir. I simplement quan tenen l'oportunitat intenten retallar drets, perquè és la manera d'ells seguir perpetuant les seves històries. És que si no, és que no té una altra explicació, perquè em diràs tu, quina nosa fa que una dona... No, clar, ells et dirien doncs, que estàs matant a un... Què diuen? Sí, no sé, a un ésser viu, però és que no està viu. No, però en certa manera és veritat. Per què no? Estàs tallant la vida o estàs impedint una vida. Clar, tècnicament. Potencial, sí. Però... De fet, aquí en el llibre la Goya s'ho planteja, encara que no ho digui clarament. No volia dir res del llibre, però es pot dir una miqueta, no? No, però quan ella es planteja tenir o no tenir el fill, quan es planteja no tenir-lo, que és el que ella vol, no tenir-lo, sí que hi ha certs moments que sí que s'ho planteja com la interrupció d'una vida, que és una cosa que l'impacta una miqueta també. És que, a veure... és una vida potencial. Per una noia ha de ser molt dur fer-ho també. Vull dir, claríssimament hi ha aquest raonament, diguéssim, de dir, ostres, doncs és una vida que... Per això es planteja també moltes coses al voltant de la mort, etc., no? Alhora, perquè també ella sent que, d'alguna manera, si allò no ho tira endavant, està interrompent una vida. I aquesta interrupció de vida que es pot... Sí, per què no? Es pot equiparar a una mort o matar, no? És que aquí hi ha... Clar, llavors entres en una cosa moral que no es pot dir, però per què no? A veure, el que passa és que no tenim una consciència aquí dins, en aquestes 2 cèl·lules Tot això que estàs explicant ara és bastant la clau del llibre o no? Pregunto, és bastant... No la clau, una de les coses importants del llibre o no creus? És un afegit. La cosa important del llibre, per mi, és aquest tema a part del tema de l'animalitat. En un moment de gestació i de plantejar-te la teva pròpia maternitat, doncs emmirallar-te en els animals i trobar aquest punt de connexió que amb ella és el que justament al llarg del seu embaràs té aquestes 2 parts, com és la raó que li va dient ai, però si tu no havies volgut mai ser mare, si tu això no sé què, si això serà una nosa, i la part més animal, que és justament la que l'empeny cap a... però també biològicament. És un instint gairebé, és una cosa biològica, hormonal, de seguir endavant. És hormonal, creus tu? Totalment, sí, no? Jo penso que sí, que hi ha molta part hormonal. I alhora, doncs, la raó també, hi ha cert moment que diu, ai, bueno, doncs sí, clar, no? Clar, s'ho planteja tot, la Goya s'ho planteja tot. Quan va al col·legi amb el Lamin a veure com seria, hi ha moments que no sap què farà realment. Si el seu cap també li està dient, això podria ser bonic, això et podria convenir, no? I s'ha de llegir el llibre per saber què fa la Goya, com ho resol perquè és molt interessant i és pertorbador en el sentit de que t'ho imagines molt. Sense jo ser dona m'ho imagino molt doncs, tenir això una vida dins i que ha de ser molt, molt dur. Clar, al final és una miqueta...
és un moment com molt crucial, no? que en una dona li canvia tota la seva perspectiva de la vida que té davant. I ha de triar una miqueta si ha de seguir endavant i canviar totes les seves històries, les seves prioritats per tenir un nadó i ser mare i convertir-se en mare, o no, o prendre la decisió de dir no, jo segueixo per aquí a les meves coses i per tant no tinc aquest fill. I als entremitjos que pots tenir el fill i seguir amb la teva vida també, que això sembla que tens un fill i s'acaba tot. Hi ha renúncies però també hi ha una vida després de tenir un fill, no? I tot això amb ella se li barreja molt, molt i molt. Però bueno, és veritat que hi ha una part més biològica, instintiva, animal, que l'empeny justament a seguir endavant, que ella no l'entén gaire, però que també aquí descobreix una cosa més atàvica seva, no? Com una cosa més salvatge, sense caure en aquest salvatgisme que no m'interessava gens, de la muntanya, de la cosa abrupta i com més brutal, no? D'acord. Sinó un salvatgisme més de, simplement d'això, de dir, tirar endavant un embaràs. Aquest salvatgisme, un salvatgisme molt biològic, molt normal, molt natural, que tots tenim a dins. Puc tornar una miqueta a la... És que també crec que m'interessa molt i també la gent segur que li interessa a la Pilar veterinària o a la Pilar amant dels animals des de petita. És veritat que els teus animals preferits o que hagis volgut treballar, és que tampoc ho he dit, vas estar a Cuba mesos vivint, als Estats Units treballant de veterinària i haguessis volgut treballar amb rapinyaires, t'agradaven molt els rapinyaires, no? Sí. Bueno, encara m'agrada. Bueno, t'agrada molt. Ja parles molt de corps, de gavians, d'orenetes... Parlo molt d'ocells aquí, sí. També tenen noms algunes, no? I de fet els ocells m'agradaven molt i molt. Bueno, m'agraden molt i molt, i els rapinyaires, més que res perquè també quan ets més jove sembla que... Un corb. Sí, un corb, però és que un rapinyaire molt més, un aguilot, un voltor, un duc, són animals molt impressionants que quan els tens entre les mans és... I el primer cop que es va girar un àguila marcenca i em va mirar a la cara... Increïble, Va ser brutal. No ho he viscut mai, però va ser brutal. Llavors, clar, és una miqueta el que... Ai, espera un segon, Sí. Doncs... Tens amor des de petita als animals en general, però ja... Clar, el tema dels animals salvatges a mi em semblava una cosa que combregava molt amb la meva manera de ser i la natura i tot això. I després, al final, doncs, la vida et porta per altres camins. Vaig començar amb vaques, que de fet ja n'havia fet a Cuba, també. M'agradava molt, també. I als Estats Units, també? Als Estats Units va ser un centre de fauna salvatge, Allà sí, eren més rapinyaires i hi havia de tot allà. Era una passada, allò. I després, quan vaig tornar aquí, doncs, vaig treballar en un bar, 3 anys. Perfecte. I després vaig començar a treballar amb vaques de llet. I ara estic més amb vedells. Bueno, són mons semblants però diferents, i amb porcs. En aquesta agroindústria que tant critico, doncs també és el que hem de menjar, Contradiccions. Sí, a vegades tots tenim moltes contradiccions. De la humanitat. Doncs haurem d'acabar aquí, perquè ja s'ha fet tard. Moltes gràcies, Pilar. Bueno, gràcies a tu. Bé, aconsello a tothom d'Històcia. Val molt la pena, val moltíssim la pena. És un llibre superdiferent, superúnic, ja t'ho havia dit, és únic. I moltes gràcies per haver-te acostat aquí a l'Escala. I el futur com es depara? Tens ganes de tornar a escriure? Vols escriure més o no? Et veus escriure una altra novel·la? Sí, tant que sí. Però, bueno, tranquil·lament. Mica en mica, tranquil·lament, que tinc diverses històries. No hi ha pressa. Doncs, moltes gràcies, Pilar. Vale, merci a tu. Fins una altra. Merci. Ja ho sabeu, d'Històcia, Pilar Codony. Ja està. Molt bé, que guai. Mira, abans que li pots dedicar al Jordi. Sí, al Jordi. En Jordi Badia,